Sóc dels romàntics que creuen que la política serveix i treball per a les persones. Crec que tots estarem d'acord en què cal una regeneració democràtica en tots els estaments polítics, tant a nivell local com a nacional. Encara que jo també voldria una regeneració extensiva a tota la societat, ja que valors com honestedat, compromís, ètica i esforç, i molts més que podríem anomenar, no són una pràctica habitual. Per mi, la política sempre ha estat la meva vocació, però no he volgut mai que fos la meva professió. Sempre he intentat ser jo mateix, seguint les directrius del meu compromís i la meva consciència. Suposo que això en el meu cas ho he heretat del meu mestre. Avui tinc una sensació agredolça. Per una banda, em dol molt deixar de ser regidor, i a la que la política és una de les meves passions. Tot i que ja anuncio que no desapareixeré, sinó que ens seguirem veient i saludant-nos pels carrers del nostre poble. Però per una altra banda és un dia feliç, sobretot per les meves filles i per la meva dona, l'Asso, i encara podré estar més amb elles. Aprofito per agrair tota la paciència que han tingut amb mi tots aquests anys, en els que elles crec que han tingut la sensació de que posava altres coses per davant d'elles. Fa 2 anys em van diagnosticar una malaltia. L'escalf de la meva família i el suport de molta i molta gent em van donar moltes forces, però també la meva feina de regidor em va donar vida, em va donar un objectiu per lluitar, una fita per superar un sotracant fort. Però ara també veia que la mateixa dedicació a la política em podria afectar la salut. És per això que cal saber dir prou. De totes maneres, abans que algú pensi que ho deixo per problemes de salut, és rotundament fals. No ho deixo per salut, ho deixo per altres motius. Parlant de motius, jo ja els he explicat, tant a l'alcaldessa com a la resta dels membres de l'equip de govern, el perquè de la meva renúncia. Estic segur que l'objectiu final de la nostra acció política és el mateix. Segur. Estem d'acord amb moltes coses, si no, no m'hauria presentat sota les sigles de Convergència i Unió. Però en el que no estem d'acord és com hi hem d'arribar, a vegades, quan hi arribarem, el retard que portem i els esforços esmerçats en el trajecte, tant humans com econòmics. Però demano, també, que ningú aprofiti aquesta divergència per treure conclusions equivocades, ni per fer judicis de valor. No vull servir d'excusa per atacs polítics creuats. Crec que hauria de ser més habitual discrepar i haurien de sovintejar més les renúncies en política. És un exercici democràtic molt sa. Avui inicio una nova etapa d'on viuré la política d'una altra manera. I crec que és el millor que podia fer. Actualment havia arribat a un punt de no retorn i la meva incomoditat anava creixent. Sempre he pensat que si no estàs bé en un lloc, has de marxar. Com que no he pogut canviar el que jo creia que no era correcte, al meu entendre, no volia acabar canviant jo. Sempre he pensat que jo sóc un catòlic de moral calvinista. Ja sabeu que la moral calvinista és implacable respecte a la mentida i l'honradesa, sobretot en el servei públic. Des d'aquí, i públicament, vull agrair al Josep Antoni la paciència i perseverança que ha tingut aquest any i mig, en una àrea molt difícil de gestionar, situació agreujada per la manca d'ajuda que a vegades ha tingut per part de nosaltres. Agrair-li també la paciència que ha tingut amb mi amb els meus atacs de fúria. Encara que, com has vist, amb les teves recomanacions de diàleg no han servit per res i ens han portat on som avui. Divendres passat encara em demanaves que reconsiderés la meva posició. Reconec que ets un no creient amb molta fe. Però també sé que seguiràs defensant els interessos de Sant Quirze i els valors d'Unió Democràtica com sempre has fet. El Miquel, que avui no ens pot acompanyar, li vull agrair el seu pas al front, que l'ha donat per responsabilitat, per compromís amb Sant Quirze i fidelitat al nostre partit. És una persona formada, honesta i amb la mateixa visió de la política al servei públic que tinc jo. Tinc la sort de compartir amb ells molt més que la militància en el mateix partit. Compartem la mateixa sensibilitat envers el nostre poble, la visió de les seves fortaleses, les seves mancances i l'esperança en el futur. Ja ho sabeu, estic a la vostra disposició. Agraïm també la complicitat i suport que sempre he tingut al Comitè Executiu Local d'Unió Democràtica. I el mateix puc dir a l'Executiu Comarcal, que també vull agrair la presència del president. Els que sereu a partir d'avui excompanys d'equip de govern, us desitjo encert i que pugueu fer una bona feina pel benefici del nostre poble. Els que mal anomenem oposició, encara que a vegades us guanyeu el nom, dir-vos que moltes coses em sento proper als vostres plantejaments i m'agradaria que hi hagués una millor entesa entre tots els grups que formen part del consistori. El moment s'ho val. Demano disculpes per si algun moment s'ha pogut sentir ofès per alguna cosa que he dit o he fet. A vegades, la vehemència i la sinceritat retornen com un bumerang. Per acabar, agrair a tots els treballadors de la casa per la seva feina, dedicació i implicació, dels que com a ciutadà me'n sento orgullós.
Dels que hem tingut el plaer de treballar plegats, puc dir que he sentit tot el vostre suport. Hem compartit objectius, ens hem emprenyat plegats i ens hem felicitat quan hem aconseguit fites, crec que importants. Voldria també recordar-me d'antics regidors i regidores dels que em vaig aprendre molt, del que havia de fer, però també del que no havia de fer. En 8 anys per la casa he viscut situacions de tot tipus, de bones i no tan bones. I per acabar, agrair als veïns i veïnes de Sant Quirze que m'han permès viure aquests anys tan intensos com a servidor públic i que avui s'acaba per mi aquesta etapa, però que de ben segur que en un futur gaire llunyà alguna proposta em tornarà a engrescar. Moltes gràcies i visca Sant Quirze.